La violència masclista no afecta només les dones. La violència masclista afecta tota la societat. Des de la Diputació de Barcelona, treballem per erradicar les violències masclistes amb el compromís de tothom. Implica-t'hi, forma part de la solució. 25 de novembre, Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Diputació de Barcelona.